Jo crec que el fet que estiguem tots aquí avui ja és un acte d'autocura en si. I bueno, l'objectiu d'avui serà precisament una mica endinsar-nos, no? En com estem, com identifiquem, no? Tant a nivell biopsicosocial, no? com també poder tenir alguna eina o alguna, no? algun element que ens ajudi a cuidar-nos una miqueta de més, perquè entenc que tots els que estem aquí treballem, no? amb la relació d'ajuda amb els altres i per tant pensem que és essencial poder cuidar-nos, parlarem del per què... Us pareu amb la persona que teníeu al davant i li dieu el que feu i què feu per cuidar-vos, i l'altra persona també us ho diu, d'acord? Què feu, quina és la vostra feina i què feu per cuidar-vos. I llavors continuem i jo torno a picar la mà. Vale? Molt vinga. Ara farem una breu dinàmica que parlarem sobre l'estrès. L'estrès i una mica com es manifesta a nivell del correlat, no? Tant a nivell físic, que dèiem, del cos, a nivell més cognitiu, mental, més emocional i també a nivell de conducta, vale? Parlarem de com aquest estrès portat, diguem-ne, a l'extrem ens pot conduir cap al que es coneix com el síndrome del cuidador, el burnout, o inclús la fatiga per compassió. Això ho lligarem amb un model de relació terapèutica d'ajuda, que és el model del sanador ferit, que no sé si el coneixeu, i després acabarem aquesta primera part amb un aquelarre. Algú ha dit, diu, sembla un examen això, no? Em recorda de quan era més jovenet i feia exàmens. Però doncs, no és un examen, però és una prova que requereix tota la vostra atenció, que sigueu molt i molt efectius, vale? Molt resolutius, perquè tindrem tan sols un minut de temps per resoldre aquest exercici que quan us digui ja donareu la volta al paper i començareu a seguir les instruccions que hi han descrites en aquest full. Vale? El que vull transmetre-ho és, primer, heu de ser ràpids, heu de ser eficaços, perquè a més només guanya el primer que acabi. Vale? Ja pot dir, i només hi ha un guanyador, d'acord? Tenim el temps que ens apreta i us encomano que puguem seguir les instruccions. Jo us cronometraré i us aniré dient una mica el temps que us quede, vale? D'acord? Sí? Vinga, ens queda 15 segons, 15 segons tan sols, vinga, va, ànims, vinga, va, som-hi, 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 queda 8 segons. 2, 1, mans a l'aire. Molt bé. Bueno, bé, bé, bé. Quin trauma. Clar, què passa? Què passa amb aquest exercici? Una mica el que volem traslladar és una situació d'estrès, no? O sigui, estem en unes condicions de pressió que ens diuen que hem de ser els primers, que hem de fer moltes tasques alhora, anar fent una detrás de l'altra, que a més hem de ser resolutius, tenim poc temps, no? Tenim una certa competitivitat al costat, no? I això, aquesta situació d'estrès, que es podria inclús traslladar en el vostre dia a dia, no sé si treballeu en unes condicions algunes vegades similars, ens provoca que siguem potser menys resolutius del que podríem ser. He vist que algú ha fet l'exercici com caldria fer. La majoria, i tots ho fem, tots ens passa, o gairebé tots, comencem a llegir i comencem a fer. Som incapaços de parar, de realment planificar, aturar-nos, visualitzar què és el que ens demana aquella tasca, què és el que ens requereix d'un mateix, no? Quina energia hi haurem de dipositar, i comencem a fer, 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 fer. Però clar, aquestes condicions d'estrès, que avui és un acte puntual i així una mica punyeteret, quan passa al llarg del temps de manera recurrent, de manera intensa, doncs és el que ens situa en una situació de burnout, de cremament o de claudicació del cuidador. D'acord, doncs ja la Vanessa ja ens ha estressat una mica, així ja estem preparats per al següent exercici. I per aquest el que farem és el que fem sempre quan treballem amb gent, és que el material ja està aquí d'entrada de la sala, no està al nostre cap, està amb tots nosaltres. No? Llavors el que volíem que féssim és fer una exploració sobre quan hi ha una situació d'estrès gran, tant de feina com personal a la teva vida, com es manifesta i com, sí, en les diferents parts, com dèiem abans, del teu cos, no? Del cos, de la ment, de l'acció.
Llavors, us demanem que penseu, que parleu amb la vostra parella en quatre zones, no? Què penso quan estic estressat, no? Quins pensaments em venen al cap, tant positius com negatius, o com resolutius o no resolutius, no? Com actuo, què és el que faig, què sento, quins són els sentiments que tens, i com... Sí, sí, exacte, no explico més. I després això, com es manifesta en el teu cos, no? Què et passa, no? A tu, a mi m'agafa una aquí, se'm posa un eczema aquí, que se posa molt vermella, així com un semàfor, quan estic molt nerviós, ja dic, ui, malament, he de parar. Llavors el que volem fer és, la taula aquesta, que està dividida, aquestes taules en quatre, aquí poseu els pòstits del vostre equip, del que penseu, aquí poseu aquesta part d'aquí ben gran del que sentiu, aquí poseu de com actueu, i allà poseu de com es manifesta en el vostre cos, però l'he perdut, ara en farem una altra, d'acord? Perquè l'heu de posar a cada sí. zona de la taula que hi correspon. Cada pòstit té un pensament, o una emoció, o una conducta, o un o algo físic, eh? I direm que jo tinc molt mala vista, que... traducció física o algo més somàtic, us ha resultat complicat o us sortia bastant sol? Bueno, com diferenciar-ho així tan clar, sí que potser no està fent. Vale. De vegades és un límit... Sí. Sí, sí, sí. Sempre parlem com de correlat, eh? De vegades és molt difícil poder... El que potser us demanava més on posaríeu l'accent, on posaríeu el pes, no? Si realment el pes, clar, perquè tal com pensem, sentim, actuem, no? De vegades és això, el límit és molt difús, no? Però de vegades sí que el pensament predomina més o té més pes que potser, no? La emoció, o a la inversa, i aquí era una mica aquest joc, no? En funció també de la vivència de cadascú o del que podem pensar d'aquella situació que ens estressa o que no ens porta al límit, no? Però bueno, la idea és poder parar i poder començar també a identificar, no? Identificar. Jo sempre també m'agrada parlar d'un altre quadrat, que seria com la part espiritual. Aquesta part espiritual, que no és religiosa, que pot estar-hi o no, però que ens connecte, no? Amb els valors, també amb les creences, no? Amb la transcendència d'un mateix, no? Com ens situem també a nivell de, no? De significats i de sentits en el nostre dia a dia. Posar-ho amb una paraula o així també costa. I això l'altre ha ajudat. Ai, m'alegro. És que ella escriu. No, però és veritat. Ens dèiem, com ho diríem això, no? Ens hem ajudat en sintetitzar, no? Clar, vull dir, era com a valor afegit, no per res. El que dius, no? Que de vegades trobar paraules... Aclareix molt la situació, també. Exacte, i sentir-te tu dir alguna cosa a una altra persona, amb un interlocutor, també ajuda molt a clarificar com estàs pensant. Vinga, comencem a llegir una miqueta? Penso, m'he de cuidar, penso en alternatives, triangular, el problema, suposo, penso, he d'agafar aire, agafa aire, com para, em dono temps, sí. Que deies que jo l'he canviat a actuar, sí, i m'has dit no. Para, és això. És el mateix, no? Para, exacte, sí. M'atura el pensament coherent, no puc pensar, m'atura el pensament coherent, penso que no puc, que no arribo, exacte. Fem sentir, no? Potser, perquè pensar i sentir hem tingut com encavalcaments. Sento ràbia i humiliació, sento por, sento inseguretat, tristor, em poso nerviosa, sento frustració, ganes de fugir, mal humor, sensació de que jo ho he de resoldre tot, això és important també, aquesta idea de que tu és el centre del món i que tu has de fer-ho tot i has de resoldre-ho tot. Ja ho faré, això és fantàstic, frustració, i aquest també dolor a l'estómac, falta de concentració, pèrdua de memòria, fantàstic. Llavors, com actuem? M'agafa el mal humor, la mala hòstia, faig esport, menjar saludable i descanso, fantàstic, saps dir que no, això també està superbé, saber quan pots agafar una cosa i quan no pots agafar una feina, busco la música, em paralitzo, exacte, o em hiperactivo, que també això són les dues coses que passen, no dormo, insomni,
aïllament, també això també és molt freqüent, no? Que llavors ja no, gairebé és com que no, la teva vida és separat, sí, perquè estàs en aquest espai, no? I no pots veure amics, quan en realitat és el que realment obre portes, no? No menjo, pèrdua de la vida sana, no? Cansament. Llavors aquí com es manifesta el nostre cos? Dolor a l'estómac, falta de concentració, pèrdua de memòria, tenir el cos tens, com hem dit, cansament, trastorns de somni, pressió al pit, se'm tanca l'estómac, tinc una rigidesa a la mandíbula, ganes de plorar, sentir-se superada, mal humor, esperança? Està bé aquest canvi, no? Bueno, perquè pues, el dia te porte, però jo sempre quan me'n vaig a dormir penso demà serà un altre dia i tornem a començar. Fantàstic, fantàstic. I sempre espero les coses canviaran i sempre és aquella esperança que t'ajuda a continuar. Fantàstic. No, això no ho identifiques més com un pensament, potser? Més que algo físic? Potser ho han barrejat, és el que tu comentaves, que ho han barrejat una mica. Molt bé. No, però... Doncs la idea és aquesta, no? Que puguem... intentar identificar, sobretot quan ens trobem en una situació complexa, estressant, molt recurrent amb el temps, que intentem fer aquest exercici, no? De poder identificar com ens sentim, quines emocions predominen, quins pensaments predominen, com actuem, com ens relacionem amb els altres, no? I quin correlat físic, com somatitzem tot això que ens passa, perquè sempre somatitzem. Vale. Alguns dels mecanismes d'alarma i senyals d'esgotament que descriuen els cuidadors ja els hem dit aquí, o sigui, no són molt diferents de la resta, al contrari, no? Ens adonem que tots acabem configurant, no? Tota una sèrie de senyals d'alarma que ja han sortit, no? Que poden ser doncs, a nivell físic doncs, els problemes del son, n'hem dit molts, o sigui que superbé. Hi ha persones que inclús actuen menjant més o sense pare la gana, pèrdua d'energia, això ha sortit molt, no? El cansament, la fatiga crònica, els problemes físics típics també d'estats d'ansietat, no? Com poden ser les palpitacions, les tremolors, la sensació d'opressió al pit, la sensació d'ofec. Hi ha gent que ho tradueix molt amb aquestes molèsties digestives. A nivell de conducta també han sortit molts d'aquests tips, no? L'aïllament, tendència a aïllar-me socialment, inclús a aïllar-me de mi mateixa, no sóc capaç, no? d'atendre la resta, sinó que jo, no? Hi dono voltes, conductes de risc, hi ha tota una sèrie de comportaments que es defineixen com conductes de risc o conduir sense cinturó o amb una velocitat que sabem, no? O sota els efectes de l'alcohol, això també pot ser un símptoma d'alarma. Consumir més alcohol, més tabac o inclús drogues si ens trobem sota aquests efectes d'estrès reiterat o de fàrmacs o de psicofàrmacs per intentar pal·liar tot això que sentim. Perdre el sentit de l'humor. Bon humor és una clau de l'autocura també, no? Fer actes rutinaris, repetitius, aquesta també, no? Enfadar-se fàcilment ha sortit molt, la mala llet, l'agressivitat, els crits, no? Com ens relacionem amb els altres des d'allà, no? A nivell emocional, doncs, també ho hem comentat, la tristesa, el desànim, la desesperança, apareix la por, la culpa, la ràbia, l'enuig, o sigui, són emocions bàsiques, les típiques emocions bàsiques doncs, estan allà, afloren, no? Dificultats per superar tots aquests sentiments, com gestionar-ho, canvis freqüents en l'estat d'ànim, som una mica, no? Una bomba de rellotgeria, no? Tan aviat podem estar en un estat d'eufòria com un estat de, no? De ràbia o de depressió. Això són exemples i que han sortit tots aquí, eh? Són... I a nivell més cognitiu, doncs pot ser el que dèiem, no? La pèrdua de sentit, la motivació, baixa autoestima, em sento que no em valoro, no valgo per això, no? Poqueta sensibilitat cap a un mateix, poqueta autoestima, donar massa importància a detalls insignificants o al revés, no? Menys interès per persones que anteriorment sí que en tenien, idees recurrents, obsessives, i també inclús no admetre l'existència de tots aquests símptomes, negar-los i bueno, pues, argumentar que tot el que ens passa és pues, per a una situació aliena al que estem realment vivint. Vale? Això també seria com una... L'estrès o l'estrès continuat, reiterat, insisteixo que no estem parlant de situacions estressants puntuals, que això ens hi podem trobar absolutament tots. Estem parlant de situacions recurrents d'estrès com a cuidadors, vale?
i que parlem de que l'estrès està format per una càrrega objectiva i una càrrega subjectiva. L'objectiva és com fàcil de definir, en el sentit que és allò més tangible, allò que realment ens suposa el dur a terme aquella tasca i les limitacions que comporta, doncs, en la vida familiar, social i laboral d'un cuidador. La càrrega subjectiva seria les percepcions i els sentiments tant desadaptatius com disfuncionals que atribuïm a aquelles tasques o a aquella càrrega objectiva. Per tant, si intentem reduir, no?, aquest pes, aquesta càrrega, es reduirà l'estrès. Com reduirem aquesta càrrega? Tenint estratègies d'afrontament adequades. Alguns de vosaltres també aquí han sortit, sobretot amb la part de l'acte, no? Com ens cuidem, com desconnectem, com ens afrontem, com ens autorregulem emocionalment, com ens arribem a autocontrolar. Reforçar també les emocions que són adaptatives, no? A mi m'agrada parlar no tant d'emocions negatives o positives, sinó allò que ens ajuda o no ens ajuda, no? La por és una emoció que tothom la categoritza com de negativa, però és que la por és essencial, la por és necessària. Hem de ser prudents, hem de tenir una certa por a l'hora de creuar el carrer amb un semàfor, no? Si no, seria molt complicat tot plegat, no? Per tant, hi ha emocions que són adaptatives o desadaptatives. La por és desadaptativa quan es converteix en algo desproporcionat, no? Una fòbia inclús, no? Que ens pot arribar a portar amb limitacions importants en el nostre dia a dia. Llavors sí que parlem de que allò és més disfuncional o desadaptatiu. Tenir recolzament, pautes d'integrar, pautes d'autocura, i molt important, jo crec que l'autocura també és molt important per les persones que cuidem els altres, tenir treballadeta tota la part d'autoconsciència, d'autoconeixement, ¿vale? Sí? D'un cert equilibri a nivell de, parlem, salut mental, no? D'acord? Si no, la conseqüència, diguem-ne, més negativa, no sé si algú ho ha viscut, no? Trobar-se en una situació de claudicació, en una situació que es coneix com el síndrome del cuidador, no? O també coneguda com el burnout. Aquí us he diferenciat entre el que és el burnout, que és el síndrome d'estar quemado, en anglès, i la fatiga per compassió. El burnout, que és aquest síndrome de desgast professional, es considera que és una resposta a una situació d'estrès laboral crònica. Sorgeix de la interacció professional amb l'entorn de feina. O sigui, si no és amb l'entorn de feina, és una altra cosa. El burnout està com molt enquadrat amb aquesta situació de feina a nivell laboral, organitzacional, institucional, ¿vale? Influeixen molts factors. Com estic jo, però també quina càrrega, quina pressió assistencial tinc, com és la meva institució, ¿vale? O sigui, hi ha aspectes interns, però també hi ha aspectes externs que fan o poden influir en el fet de que jo em senti en estat de desgast, no? Està relacionat moltes vegades, la majoria de vegades, amb una elevada demanda. Pot ser present en qualsevol especialitat, sempre i quan hi hagi aquesta relació d'ajuda, ¿vale? I es caracteritza normalment per aquesta tríada, per aquests tres elements, no? Una sensació d'esgotament emocional, és a dir, no puc més, no puc donar més de mi, o sigui, realment no puc ni contenir-me jo, és una sensació de desgast emocional brutal. Una sensació de despersonalització. Què vol dir això? Doncs que les persones a qui cuidem deixen de ser persones, comencem a veure-les com una malaltia, com un número, apareixen aquells comportaments cínics algunes vegades. O sigui, és com si perdés una mica l'essència, no? La vocació del per què cuido a l'altre, perdem el sentit, no? Em despersonalitzo en aquest sentit. I una baixa realització personal, insatisfacció, realment, no? Pues no trobo el sentit i el significat amb això que estic fent. I el que coneixem com fatiga de compassió és un sentiment com de profunda empatia i pena per la persona que pateix. Parlem de fatiga per compassió quan estem estrictament amb aquesta relació d'ajuda, amb aquest vincle terapèutic, no? entre dues persones, potser entre cuidador i persona vulnerable, i és inherent a l'acte de cuidar. Sobretot és propi per les especialitats, pels professionals socials i sanitaris, i està relacionat molt
amb les dificultats pròpies de com a cuidadors. Vale? I apareix aquí tot aquest síndrome de la fatiga per compassió. Vale? I a mi m'agrada molt també, res, una pinzelladeta, parlar sobre el model del sanador ferit. Val? A nivell de, no, de quan acompanyem els altres, no és possible acompanyar la fragilitat i ajudar a curar les ferides als altres sense haver cuidat abans les nostres pròpies ferides, no? La nostra percepció pròpia de vulnerabilitat. Això ens situa en un pla de tu a tu, no en un pla de professional, persona que, no, vulnerable o que acompanyo, sinó una mirada totalment bidireccional, en la qual a través del món intern de l'altre jo també em ressona en el meu propi món intern. La fragilitat de l'altre també se'm tradueix, no?, la meva fragilitat. I a partir d'aquí hi ha aquesta relació d'ajuda, que no és jeràrquica, és totalment plana, no? Per tant, difícilment també podré, no?, estar en aquest terreny del tu a tu si jo abans no em conec les meves pròpies limitacions, les meves pròpies fragilitats, allò que em ressona més i com em ressona. Probablement, si això no ho tinc treballat, a l'hora d'acompanyar amb algú, dipositaré, projectaré tot allò que m'és molt difícil. No? Llavors necessitaré orfidals, o necessitaré fugir, o necessitaré evitar, etc. No? O arribaré a cremar-me, o arribaré a sentir aquesta fatiga per compassió. No? A mi m'agrada molt aquesta frase d'Andrés Aljure que diu, relacionat amb tot el que hem comentat de l'estrès i com afrontem aquest estrès, no? Diu, la teva felicitat depèn en un 10% d'allò que succeeix, la càrrega objectiva, i en un 90% de com vius allò que et succeeix. Això és important tenir en compte perquè no sé si realment aquests percentatges són certs, els podríem estar debatint, no? Però si això té pes, aquí podem fer molt. Aquí podem treballar. Sobre això moltes vegades no depèn de nosaltres, però això sí que depèn de nosaltres i té a veure amb l'autocura. No? La vida és segons com la miris. No? O sigui, podem pensar aquesta formigueta, no?, que hi ha una pedra en el camí, o qui ens diu que no sigui un pont. Aquesta és la idea. No? Molt bé. Molt bé, ara us tenim llestos. Sí. I una mica és pensar tant a nivell professional, a nivell estructural, diguem, quines coses són les que ja dius és que estic sols, bàsicament, no? Dic, no vull haver de fer dues guàrdies seguides més. O a nivell personal, no vull dir sí tota l'estona, vull aprendre a dir que no, per exemple, no? Aneu pensant entre, és com una mena de pluja d'idees, una brainstorm, us donarem uns papers bastant grandets, ho farem. Això és un principi per a una performance, o sigui que us heu de treballar una miqueta. Decidiu entre tots, entre el vostre equip de 3 o 4, quines són els slogans més punyents, no? I els aneu pujant, d'acord? Així, i llavors els tallarem, d'acord? Però primer fem això, fem els slogans, i després intentarem fer una performance per un aquelarre, per una manera a lliurar-nos de tota aquesta frustració, d'acord? Covid, prou queixes, puto Covid! Vinga, propera. Vull que mireu la lletra. Brutal. I ara cremes, no et cremes. Conye ja! Uhú! Ué! Menys cap, més cos i més afecte. Ué! Tenim molt bé! Ué! Aprendre a dir que no! Aprendre a dir que no! Passa-ho un altre cop. Fem ja sense jutjar! Que ho has fet a manifestacions, eh? Això ho he vist jo. Primer jo! Ué!
Aviam, han anat cap al cel i els déus els estan escoltant.